Hola, sóc el doctor Molins i sí, estic a casa confinat. Espero que vosaltres esteu bé i que també mantingueu aquest confinament, no? Per sort, varen tancar la consulta a temps. No tinc constància de que cap pacient que estigués en tractament en aquell moment i hagués vingut a consulta els últims dies hagi estat encomanat. Estic fent visites online dels pacients que ja estaven seguint el tractament i de moment ens n'estem sortint força bé, no? I també estic fent feina, estic fent, aprofitant per estudiar com cal, oferim el veïnat i oferim-me també a vosaltres, no? Estic fent diferents vídeos de difusió a les xarxes socials, explicant la situació, explicant consells, donant consells alimentaris també, i d'immunitat, de com fer créixer la nostra immunitat, perquè quan sortim al carrer el virus encara hi serà. I tard o d'hora és possible que ens encomanem i hem d'estar forts per poder entomar, no?, aquesta acció d'aquest virus maleït que ens està fent canviar tantes coses, no? També he fet un pack estètic que es pot seguir sense el control mèdic i que ens ajuda a aquesta gent que estem a casa i que aquests dies mal mengem, tenim poca activitat i ens hem engreixat uns quilets, doncs aquests quilets estan per poder-los perdre a través d'aquest pack d'arribar a casa i que realment et permet fer una inversió, no?, d'aquesta corba que està pujant amb els quilos, no? I també doncs això, estic preparant la immunitat dels meus pacients. Quan sortim al carrer, aquest virus encara hi serà i tard o d'hora ens encomanarem. D'alguna forma hem de pensar en tenir la immunitat forta per poder-li fer front de la millor manera, no? Segueixo atenent urgències d'osoteràpia, amb hèrnies discals, amb tractaments de dolor agut que ens toca anar a la consulta i prenem totes les mesures necessàries per poder atendre els pacients que m'han necessitat. Poc més, oferir-me, estic aquí, cuida't molt i si s'escau, deixa't cuidar. Ens veiem aviat.